Amb 13 minuts de retard i una fresqueta extraordinària ens arriba aquí a la boca nord del túnel de Toses, a l'últim tren del migdia que ens puja cap a la Tor. Salutació del maquinista. La 111R reformada i la 125 que pugen cap a la Tor de Querol. I jo que me'n vaig a fer un tomet per aquestes contrades tan tremendament al·lucinants. Adéu-siau.